A segona B, l'Atlètic Balears ha anunciat el fitxatge de Borja Sanemeterio. Aquest lateral dret acumula més de 50 partits a segona amb Racing i Sevilla Atlètic. Qui deixa el Balears és Carl Claus, que finalitza contracte. Carl va arribar a l'estiu del 2016 i ha jugat 59 partits en la camiseta blanc i blava. En Carl Claus augmenta fins a 11 els jugadors que han abandonat l'Atlètic Balears d'ençà que va acabar la temporada.